Les preposicions com i com a. Quan té a, quan cau la a. Resulta que en anglès hi ha també aquesta distinció en significat i, en un cas, en singular, també en el sentit de simple composta. Això ho veurem tot seguit. La caiguda de la A, que passa de com a com, passa quan el que va a continuació és un article, que pot ser determinat o indeterminat, i també quan el que ve a continuació és un demostratiu, aquell, per exemple. Exemples. El o la consideren com una eminència i l'exemple en demostratiu és Ramon Llull és conegut com aquell autor que ha escrit més de 200 novel·les. Com és like i coma és as o as quan és singular el substantiu que continua tot seguit. Igualment en alemany també es fa aquesta distinció. Tenim el com, que és wie en alemany, i tenim el coma, que és als en alemany. Podríem dir com a estudiós, com a representant, com a president, com a cambrer, com a treballador, com a empresari. Ens quedem amb, per exemple, com a professor. En anglès seria as a teacher. I és que en els substantius en singular hi ha una coincidència amb l'anglès en la preposició composta. Com a professor, en anglès és as a teacher. Quan el substantiu és en plural, la ja no la tenim en anglès. Nosaltres sí. Per exemple, com a amics és friends, en alemany als Freunde. I com a vocabulari, avui tenim una expressió molt utilitzada, molt emprada en castellà, que en valencià és lliure albir. En castellà, libre albedrío. Resulta que Albí és una platja que hi ha entre l'Alfàs del Pi i Benidorm. Albí en valencià vol dir parer, que es pot circumscriure en el connector al meu parer, que en italià és molt paregut, és a mio parere, a mio parere. Exemple d'aplicació. Al meu parer, aquesta estàtua és molt bonica. I el gos, també. Per cert, és el vi. El vi. El vi. El vi per tres. El vi d'ulls, el vi de pèls i el vi també de pell. Vegeu com de roset el nas. I amb això ja n'hi ha prou per avui. Fins al proper vídeo.